com juga el Llagostera, per com equilibra al mig del camp, per com guanya pilotes aèries, per moltes circumstàncies, aquesta... Eta, ficada dins de l'esquena de la defensa de Llagostera, una defensa... Ha arribat a marcar 6 gols com a juvenil amb el Javac, l'equip d'on prové. El Vallès, Konrad per velocitat, marxa de Vigues, posa una centrada interessant per Reimara i que no ha sabut. Parant Konrad, l'està demanant Mateus Pereira més endavant. Konrad té espai per internar-se, bona passada. Enxat a la banda, intenta cridar l'atenció de Nico González, l'ha vist el gallec. Encara Konrad de nou, Vigues, bicicleta rematada, cap. Sí, sí, correcte. I no li és desconegut. El que passa que Mica ja està molt assentat, eh? És a dir, està molt sincronitzat amb... Lesionat Alejandro Valde, aquest és Álvaro Sanz. Konrad jugant amb inferioritat ara mateix, atacant. Amb un menys el Barça B, túnel sobre Sergio Cortés. Álvaro Sanz, amb espai per carregar i posar la centrada. Juga cap a dins, Konrad de la Fuente. Al Vigues, qui s'ha llançat per rebutjar aquesta pilota. Álvaro Sanz la torna a posar rasa. Konrad de primeres. Està Nico González, té sols Álvaro Sanz. I també Konrad de la Fuente. Més feina per David Vigues, també per Tubasen, que és qui tapa ara Konrad. Moviments gairebé espasmòdics del nord-americà, que no pot però superar Tubasen. A Konrad es deslliga d'ell i se'n va a marcar la zona. Álvaro Sanz és el que puja. Konrad, Vigues. Dos contra un. Defensivament, Benzález. L'està demanant Collado. Obertura però per Konrad. Fa el desdoblament Álvaro Sanz. El veu Konrad, la centrada d'Álvaro, la para Manai dins l'àrea, Collado, retall, pot picar amb l'esquerra, amb la dreta, buscava el túnel, se n'ha donat Diego González, que ha rectificat perfectament. Konrad, Álvaro Sanz, la centrada, de nou, tapada per Vigues, recull Konrad, atenció Dubasen, intentant castigar Konrad dins l'àrea. Se n'ha sortit, pel camí del mig, té molt poc espai, deixa enrere, Collado, Oriol Alsina. Konrad, intentant fer ballar David Jordi, no ens ho esperàvem, eh? No, la veritat no. I a més, vull dir, esgarrapades constants per part de Llagostera, està bé, vull dir, és un equip que esgarrapa. Marquen dos gols al Barça B a l'estadi Johan Cruyff. I hem avisat que, veient-se només a 3 punts, Álvaro Sanz, davant seu Dubasen, aquest és Konrad, 9-1 contra 1 amb David Vigues, torna a ajudar Dubasen, ha tallat Vigues, torna a posar el peu, se l'emporta Sergio Cortés, el persegueix Konrad, i a més cap Álvaro Sanz, aquest és Konrad de la Fuente, David Vigues davant seu, no hi ha ningú que es mogui, però falta bé, aquest és Mateus, cap a Konrad, desdoblament d'Álvaro Sanz, Konrad directe, posant la centrada, pilota dividida a l'interior de l'àrea, Mica Mármol, ja puja Malai pel centre, la centrada és per Konrad que la baixa, busca forat per xutar, obre cap Álvaro Sanz, ha baixat Tomasena, el xut d'Álvaro, algú l'ha desviat, però no cap. Amb fins a 4 jugadors llagostarencs al davant. Opció per Nico, Konrad, posició correcta, l'empat! L'empat de Konrad de la Fuente. Fuente en la primera acció ofensiva de la segona. Amb la samarreta del Barça B, sempre que Konrad ha marcat en un partit de Lliga, el Barça B ha guanyat. I ara busca... Aquest és Nico González, Collado cap a la banda. Konrad enganxat a la dreta, de moment li està resultant bé. Encarant Vigues, pilota enrere. Rep el suport d'Álvaro Sanz, juga en curt per Konrad. Busca la rosca al final, però combina amb Reimana. I enrere Lucas de Vega, està sol Mica a l'esquerra. Lucas que retalla, Lucas que avança, que s'atreveix. Konrad, no hi ha fora de joc. Collado que busca la rematada. Marcos una més. Segona opció, Konrad. Vull dir, mentalment, ara està... El Llagostera està una mica espantat, eh?, per el que li està passant. És a dir, m'han marcat en la primera ocasió, m'han creat dues... Álvaro Sanz, Konrad enganxat a la banda. I va una vegada més Vigues. Un altre intent de desequilibri del nord-americà. Que vola tant Dubasen, s'ofereix Vigues. Rep la pilota al de paralada. Amb problemes, l'ex de l'Olot pot posar la centrada. El rebuig afavoreix. Ho ha sabut interpretar. Vol pujar Dieste. També ha sabut interpretar Álvaro Sanz el que volia fer el seu paisà. Konrad que se l'emporta. 2 contra 4. Encara el nord-americà. Baixa Vigues. Trepitja Konrad. Ja s'ha resituat el Llagostera. Rep però Álvaro Sanz. Vol picar. Resques que... Té ara el Llagostera amb els canvis que ha efectuat Oriol Alsina. Konrad s'està movent Collado per l'interior amb possibilitat de rematar, buscant... Molt enrere, tot el Llagostera. Atenció, Konrad, que és dins l'àrea, que es vol girar. Té 3 jugadors visitants al davant. I el suport de Collado... Ben sincronitzat en Dubasen a l'hora d'igualar i superar numèricament totes les entrades per banda de l'equip blaugrana, però aquesta segona part no ha pogut amb... Joc... L'obertura de Roger Riera cap a Álvaro Sanz. Aquest és Konrad. No s'ha mogut d'aquest costat dret. Ha acabat perdent la cama dreta. No s'atreveix ara a xutar perquè ha vist que tenia al davant Julen Monreal. Al final deixa cap a Konrad.
Ara sí que ha llançat la cursa d'Àlvaro, pot posar la centrada, molt llec, però finalment pot allunyar aquesta pilota de zona compromesa. Arnau Comas ha trobat Konrad, encara a camp propi, es vol girar al nord. Amb l'esquerra l'ex del Figueres, encara Gil, vol posar la centrada. Ha posat el peu Mica Mármol, intervé Konrad, envoltat de jugadors vestits de... Ara Konrad, la passada és pel nord-americà, ben tallada per Jubatenc. Recupera, però Konrad s'està movent Ceballos, tornarà a jugar.